l'entrada en vigor a partir de dilluns de la primera reducció de preus als busos de Tarragona pels veïns de la ciutat serà la primera fase de la implantació de la gratuïtat, que entrarà en vigor completament el 2022. Es farà amb la targeta personal que avui ha presentat l'EMT i que ja es pot expedir. Avui també s'han presentat les dades que faran viable aquest projecte, que inclou la renovació d'una trentena d'autobusos, a més de la creació de carrils bus a tota la ciutat i la nova estació central a Batestini. L'Ajuntament de Tarragona recuperarà la titularitat de les carreteres de l'Estat que passen pel terme municipal i que suposaran un pas important per la seva reforma. Són 24 quilòmetres, als quals l'Ajuntament destinarà 300.000 euros anuals pel manteniment. Això també implicarà la creació de nous aparcaments dissuasoris. I avui coneixerem la situació d'una quinzena de persones encausades pel referèndum de l'1 d'octubre a Torredembarra. Una denúncia d'una particular els acusa de desobediència i ara ho investiga el jutjat del Vendrell. Entre els acusats, tres regidors torrencs i el mateix alcalde, que encara no ha declarat davant del jutge. També sabrem com va la producció de calçots ja en plena temporada de calçotades i a les portes de la gran festa de la calçotada a Valls aquest diumenge. Se'n preveuen més de 14 milions d'unitats. Ara és el moment meteorològic òptim. Aquest matí hem anat als camps de calçots per veure com va la collita. La il·lusió torna al nou estadi, així ho creu Bernabé Barragán. El porter considera que l'arribada de cares noves, com les de Noguera o Sàdic, han treballat avui per primer cop amb el grup, incrementen les opcions d'una remuntada grana a 7 punts de la permanència. Són els titulars més destacats d'aquest dimecres, aquest 23 de gener. Benvinguts al Notícies 12. Comencem. A partir de dilluns entra en vigor la primera fase de reducció dels preus dels autobusos municipals pels veïns de Tarragona, un projecte que acabarà el 2022 amb la gratuïtat completa per totes les persones empadronades a la ciutat. I aquesta que veuran és la targeta personal que avui la presidenta de l'EMT, Begoña Florià, ha presentat als mitjans de comunicació. Serà personal, com veuen, en fotografia inclosa, i per aconseguir-la els usuaris hauran de presentar la seva fotografia i el seu DNI a les oficines d'atenció ciutadana. Allà es comprovarà també el seu empadronament, no cal portar cap certificat, i se'ls expedirà automàticament la targeta. Substituirà els títols actuals, excepte els que ja representin la gratuïtat o un descompte superior al que s'aplicarà aquest any, del 25% als títols de transport. Un projecte de 4 anys que ara arrenca i que anirà lligat també a la renovació de la flota d'autobusos i del circuit urbà. L'aplicació del descompte del 25% als autobusos municipals a partir d'aquest proper dilluns 28 de gener serà el primer pas cap a la gratuïtat. Cada any fins al 2022 s'afegirà una nova reducció que suposarà un estalvi per les famílies d'uns 1.000 euros l'any, en el cas hipotètic d'una unitat de 4 membres amb un ús freqüent de 2 viatges diaris en dies laborables, amb una mirada clarament posada als barris de Ponent i de Llevant. Per aquesta globalitat, per aquesta transformació, per aquesta visió unitària del municipi, de la ciutat, doncs és treballar també per la cohesió social i sobretot un concepte per mi especialment important, que és la ciutat de tothom i per a tothom, és a dir, que algú que vulgui anar al teatre i que visqui a Sant Pere i Sant Pau tingui, evidentment que pot anar en cotxe, però no totes les famílies poden tenir un cotxe, no? Tingui les mateixes garanties de mobilitat que algú que viu doncs a la Rambla o que viu i que pot anar caminant des del Serrall, no? Perquè ens entenguem. Però què suposarà per les arques municipals? Actualment la xarxa municipal d'autobusos suposa un dèficit d'explotació i per tant una aportació municipal al servei públic de 9,2 milions d'euros anuals. 5 milions i mig s'ingressen de la venda de bitllets. Aquesta serà la part que es veurà reduïda ara amb la reducció dels preus i el 2022 amb la gratuïtat. Això suposarà que el dèficit creixerà?
Sí, el càlcul és d'uns 2,2 milions d'euros al 2022. La resta, 3,3 milions, se seguiran ingressant del bitllet senzill i dels títols d'usuaris del transport no empadronats a Tarragona, però també de l'estalvi que s'ha de produir amb la centralització de la nova estació central a Batestini i de la renovació de la flota i d'una nova priorització del transport públic a les principals avingudes de la ciutat, on s'habilitaran carrils bus. Diria que aquesta mesura no es pot portar a terme sense la millora de la flota, per una banda, que aquesta mesura tampoc es pot portar a terme sense de modificacions dels sistemes d'explotació d'aquesta empresa. Perquè si no, la participació en el deute municipal en despesa corrent, que és despesa corrent el que suposa l'aportació que fa al plenari, als pressupostos de l'AMT, seria inassumible. Per tant, una cosa va juntament amb l'altra. O sigui, es pot fer perquè hi ha també una previsió d'inversió en millora i en renovació de flota. Això suposarà un estalvi anual de 600.000 euros en gasoil i 900.000 euros en despeses derivades al quilometratge. Per això també és important la renovació de la flota d'autobusos, una de les principals peticions dels grups de l'oposició. El compromís municipal és l'estrena de 29 autobusos des d'ara fins al 2022, 6 cada any, amb una inversió anual d'1,5 milió d'euros. Aquest primer trimestre del 2019 arribaran 3 nous vehicles articulats i n'hi ha 8 més en cartera. Bé, un altre projecte per fomentar l'ús del transport públic a Tarragona serà la creació de nous aparcaments dissuasius a les entrades de la ciutat. Un projecte que va vinculat també amb la finalització d'una reivindicació històrica per la ciutat, la recuperació de la titularitat dels quilòmetres de xarxa viària del terme municipal que encara queden com a propietat del Ministeri de Foment, en part dels quals s'habilitaran aquests aparcaments dissuasoris. Estem parlant de 24 quilòmetres que suposaran un augment de la despesa en manteniment que fa el consistori tarragoní de fins a 300.000 euros anuals. Permetran tirar endavant nous projectes, com per exemple el primer, el pàrquing dissuasori de l'antiga carretera de Constantí. Al llarg del primer semestre d'aquest 2019, Tarragona espera assumir la titularitat i, per tant, el manteniment de fins a 24 quilòmetres de xarxa viària situats dintre del seu terme municipal i que encara pertanyen al Ministeri de Foment. El traspàs al consistori es farà en dues fases. Una primera, que afectarà a 7 quilòmetres de la xarxa que comprenen, entre d'altres, l'antiga Nacional 340 en els trams ocupats ara mateix per l'entrada a la ciutat per l'Avinguda Roma i la plaça Imperial Tàrraco. Un traspàs que des del consistori esperen es pugui fer efectiu en poques setmanes i que permetrà, per exemple, la construcció del nou pàrquing dissuasori projectat a l'antiga carretera de Constantí, uns 7 quilòmetres que l'Ajuntament ja manté amb el seu propi pressupost per a la xarxa viària des de fa anys. El pressupost, però, s'haurà de veure augmentat quan els altres 17 quilòmetres de via passin a mans de l'Ajuntament en els propers mesos i entre els quals hi ha, per exemple, els trams de l'antiga 340 fins a la Mora al nord i fins a la Canonja al sud. L'àrea d'urbanisme calcula que suposarà un augment d'un 10% en l'actual despesa en xarxa viària, arribant als 3 milions d'euros. Històricament, la ciutat no ha agafat aquestes carreteres perquè sempre s'ha esbarat pensant-se que això li representaria la ruïna de la seva economia, el qual absolutament no és cert. Ara ens quedaríem aproximadament amb un 10% de la superfície viària de la ciutat, l'augmentaríem en un 10%. Això vol dir, fem una regla de 3, doncs serien 300.000 euros. Un traspàs que permetrà al consistori impulsar nous projectes de millora en aquests trams, dotant-los d'un caire més urbà. Tot i això, des d'urbanisme defugen de grans projectes irrealitzables econòmicament. I completem aquesta pàgina d'actualitat municipal amb un altre projecte, en aquest cas a la Conca de Barberà. La suma de nous carrers al sistema de recollida d'escombraries porta a porta que ja està implantat a Montblanc. Una quarantena de famílies i establiments s'afegiran ara a la prova pilot que ja va començar el passat 1 d'octubre. L'objectiu final és acabar amb els contenidors a totes aquestes zones. Montblanc ampliarà a partir del 4 de febrer la zona on es realitza la recollida selectiva porta a porta. Els nous carrers que se sumaran a la prova pilot són el Baluar, la plaça de Santa Anna, la Raval de Santa Anna i de la Muralla de Sant Francesc, el tram comprès entre la Muralla de Santa Tecla fins a la plaça de Sant Francesc. D'aquesta manera s'arribaria a 40 famílies i establiments més que se sumaran a les 160 famílies actuals del nucli antic que des de l'1 d'octubre acullen la prova pilot. Fins ara, la recollida selectiva en aquesta zona ha passat del 50% al 83%. L'objectiu és poder eliminar els contenidors d'aquests carrers i que l'espai públic estigui més net. D'aquesta manera s'avança cap a l'objectiu final, que és aconseguir que la recollida selectiva porta a porta arribi a tota la vila. El següent pas és que volem provar un bloc de pisos una mica grans per veure com serà la recollida quan la generalitzem a tot Montblanc, perquè el que està clar és que l'any que ve farem el canvi de la recollida que estem fent fins ara.
s'acabi la concessió amb l'empresa que tenim ara, i el Conca de Barberà doncs, vol fer un pas més i vol anar a buscar i aconseguir una recollida de més qualitat, que és la prova pilot que s'està aquí fent a Montblanc amb el porta a porta i la prova que s'està fent a Rocafort amb els contenedors intel·ligents. Tots els veïns a les noves zones on s'implantarà aquest nou sistema rebran als seus domicilis una carta explicativa on detalla que per recollir el kit del porta a porta s'hauran de dirigir al Consell Comarcal de la Conca de Barberà a partir d'aquest dijous 24 de gener i fins al dia 31 de gener. Fins a una quinzena de persones es troben encausades per la realització del referèndum de l'1 d'octubre a Torredembarra. Una denúncia d'una particular els acusa de desobediència a les resolucions judicials en una causa que investiga el jutjat del Vendrell. Entre els acusats hi ha tres regidors del plenari de Torredembarra i també el mateix alcalde, encara que aquest últim no ha declarat encara davant el jutge. La causa contra regidors i veïns de Torredembarra la investiga el jutjat d'instrucció número 3 del Vendrell, arran de la denúncia d'una particular que els imputa un presumpte delicte de desobediència per les votacions del referèndum de l'1 d'octubre en tres col·legis de Torredembarra, l'Antina, el Molí de Vent i l'Antoni Roig. Per això, un centenar de persones es van concentrar aquest dimarts al vespre a les escales de la plaça del Castell per donar suport a la quinzena d'encausats per un cas que encara es troba en fase d'investigació. La majoria d'investigats, entre ells els portaveus de la CUP, el PDeCAT i l'ABG, el consistori torrenc, van compareixer davant el jutge durant el passat 2018. No ho ha fet encara l'alcalde Eduard Rovira, que es troba a l'espera de rebre la citació per a declarar per aquest cas. Uns encausats que consideren la investigació com una més dins de la judicialització del conflicte entre Catalunya i Espanya. Insistim que és una nova maquinària més per part de l'Estat, encara que la denúncia sigui d'una particular, per reprimir aquelles veus que s'alcen a favor del dret a l'autodeterminació aquí, com a mínim al Principat de Catalunya, i nosaltres des de la nostra humil posició diem que no hem comès cap tipus de delicte, que ho tornaríem a fer i que la repressió no aconseguirà tallar-nos les ales. Cal recordar que la passada setmana l'Audiència de Tarragona ja va arxivar la causa oberta contra l'alcalde Torrenc i quatre alcaldes catalans més per la seva participació en el referèndum. Presó provisional sense fiança per l'home acusat d'agredir i llançar pel balcó la seva dona aquest passat dilluns al barri tarragoní de Bonavista. El jutjat de violència sobre la dona de Tarragona ha decretat aquest dimecres presó provisional comunicada i sense fiança per l'home, el que imputa un presumpte delicte d'homicidi en grau de temptativa i també els delictes de lesions, maltractament, amenaces i detenció il·legal. Els fets van passar, recordem, a 3:45 de la tarda d'aquest dilluns, quan una dona es va precipitar des del tercer pis de l'edifici situat al número 27 del carrer 12 del barri tarragoní. La víctima continua ingressada a l'Hospital Joan 23, on va ingressar amb ferides greus. Aquests dies arriba el moment de plenitud de la temporada de calçotades i ho fa en un moment meteorològic òptim. Fred, sobretot, i també humitat adequades que beneficiaran la qualitat dels calçots. La quarantena de socis que formen la indicació geogràfica protegida Calçot de Valls esperen tancar la campanya amb una producció global de més de 14 milions d'unitats. Trobem el president de la indicació geogràfica protegida Calçot de Valls collint en una de les parades que té la capital de l'Alt Camp. Arriba ara el moment àlgid de la temporada de calçotades i els camps de la quarantena de socis de l'IGP repartits per les quatre comarques que la formen, Baix Penedès, Baix Camp, Tarragonès i Alt Camp, es troben actualment en plenitud. De fet, si bé durant els primers mesos de campanya amb l'inici de temporada de calçotades als restaurants la meteorologia no va acompanyar, el fred actual i la humitat beneficien notablement la qualitat del calçot. La temporada en si, en general, doncs, ha començat una miqueta més tard, degut a les pluges que va fer la tardor. Això va fer que algun pagès, no tots, lògicament, però a algun pagès li hagués costat calçar els calçots perquè la terra estava molt fresca, però bé, de mica es va anar aixecant el temps, la gent va anar poguent calçar i el novembre, desembre ja n'hi començava a haver algun. Ara ja som pràcticament finals de gener, ja n'hi comença a haver més. De fet, no ens interessa avançar massa el calçot tampoc perquè la màxima demanda és febrer-març. Finals de gener, febrer-març. Per tant, ara ja n'hi comença a haver com un any normal. Es va calçar més tard, sí, però ara també s'ha estirat i el cultiu surt fa fresca, ja veieu que està fent humitat a més, collint els calçots pel diumenge. Això és ideal, aquest temps és ideal pel calçot. No cal regar mai,
massa, va creixent i mentre es fa fred, millor, més qualitat pel calçot. Durant tota la campanya s'espera una producció aproximada de 14 milions d'unitats de calçots només a camps vinculats a la IGP, una xifra habitual als últims exercicis. Més o menys la plantada que s'ha fet, la superfície total dels socis de l'IGP, més o menys està al voltant, com cada any. Sempre dic que no m'agrada avançar massa els números, no? L'any passat van fer 14 o 15 milions d'unitats etiquetades. Jo crec que si aquest any fem la mateixa quantitat estarà bé. El segell de l'IGP garanteix la procedència i la qualitat del calçot. De fet, per obtenir el segell, els calçots s'han de presentar unes característiques i mides específiques. Actualment, el preu final al consumidor d'una unitat de calçot està al voltant d'uns 14 cèntims, un preu que pot encara baixar-se quan la producció estigui a ple rendiment. Ara tornem amb els esports i amb la resta d'informacions més destacades d'aquest dijous. Escoltarem el porter del Nàstic, Bernabé Barragán, valorar les últimes incorporacions de l'equip al mercat d'hivern. Es tracta del davanter Berat Sadik i el defensa Fabián Noguera. I atenció, perquè segons Barragán, els nous fitxatges il·lusionen. Tant com per considerar que la permanència és possible, tot i que els granes són coers a 7 punts de la línia de permanència a la segona divisió. I també veurem les fotografies guanyadores del concurs anual de fotografia en record al fotògraf vilassecà Albert Iturri aquest any amb la temàtica dels esports com a línia base i amb unes fotografies guanyadores sobre la lluita d'arts marcials mixtes. Ho veiem després de la pausa. Fins ara. L'arribada de cares noves al Nàstic il·lusiona, i així ho diu el mateix vestidor, molt més tranquil, ara que s'ha accelerat també l'operació sortida de futbolistes al mercat d'hivern. Sergi, què diuen des del vestidor? Doncs escoltarem aquest senyor, és Bernabé Barragán, i és un pes pesant ara mateix del vestidor. És gairebé l'única alegria de les últimes setmanes. És un fix a la porteria, va recuperar la titularitat. El seu rendiment és espectacular, excel·lent, òptim, i ell parla, atenció, d'il·lusió, després de l'arribada de fins a 7 incorporacions més. Especialment en aquest cas les dues últimes, les de Sadik, aquest davanter finlandès d'origen macedoni, i de Fabián Noguera, un central argentí cedit per Santos. Considera Barragán que amb aquestes cares noves, també amb l'operació sortida encara ben present, és possible la remuntada, recordeu, diumenge, Nàstic Les Palmes, nou estadi, a 7 punts de la permanència. Per primer cop veiem en acció amb la resta de companys el defensa Fabián Noguera i el davanter Berat Sadik. Sembla que tots dos, especialment Noguera, disposen de condició física per ser útils a curt termini. Veurem, però, si tindran minuts diumenge contra la Unió Deportiva Les Palmes. El sisè i el setè fitxatge de l'hivern han animat l'entorn i també la resta de la plantilla, malgrat que el Nàstic és cuer a 7 punts del darrer equip, que continuaria a segona. Me ilusiona, es gente que viene con una actitud positiva, ¿no? Es ilusionante, ¿no? Creo que la dirección deportiva pues está intentando hacer su trabajo lo mejor posible, los refuerzos están viniendo, las salidas pues bueno, se están gestionando y creo que todo se está haciendo desde intentar hacer lo más positivo para el equipo. Ya sin mano del moral podemos avanzar que Salva continuará amb dorsal del filial, tot i renovar amb el Nàstic. Això evitarà ocupar una altra fitxa que encara podria cobrir-se amb la incorporació d'un futbolista de banda. Si tots rendissin com Bernabé, sota pals, la remuntada seria molt més possible. La plantilla está quedando bastante coqueta y bueno, por delante tenemos 20 partidos llenos de ilusión, llenos de ganas por intentar revertir la situación y competir cada domingo para poder salir de ahí abajo y bueno, así lo haremos. I atenció al detall, així s'ha despertat la gespa del nou estadi, coberta per una tela que la protegeix del fred. El Nàstic no l'ha trepitjat avui per preservar-la de cara al duel d'aquest cap de setmana, el primer com a local de la segona volta. Segur que amb 11 barragans el Nàstic se salvaria a la segona divisió. Vlado Steobski entrenant amb un vòlei Sant Pere i Sant Pau que ha superat ja l'equador de la temporada, la Superliga 2. I el balanç del seu entrenador, de gris a les imatges, és més que satisfactori. Fidels a les places de play-off d'ascens a Superliga, la màxima categoria del vòlei, Vlado considera que l'equip ha crescut amb el pas de la setmana. Recordeu, la mitjana d'edat és insultantment baixa, de 18-19 anys. El seu entrenador creu també que mostren símptomes de maduresa no tan evidents
principis de curs i que són suficients per intuir que és possible conservar l'actual segona plaça que els donaria dret a disputar la lligueta d'ascens entre els quatre millors equips, dos de cadascun dels dos grups existents a Superliga 2, dos d'ells acabaran pujant. Aquest cap de setmana toca visitar la pista del Xàtiva, encara invicta al seu pavelló. Serà dissabte. Som a un punt del líder d'aquesta Superliga 2. Un equipo muy joven, con gente juvenil con 18 años de medio de edad, todavía le queda mucho trabajo por delante. Le falta más experiencia, pero como está reaccionando en momentos complicados, está muy bien. Diumenge, 8 del vespre, des de 3, 4, 5 minuts abans, farem la transmissió en directe del derbi de Lliga EVA, un altre derbi de Lliga EVA. Tenim el Valls, tenim el Salou i el CBT. Toca encreuament entre el Salou i el CBT. Segona jornada de la segona volta, el líder és el CBT, el Salou és la revelació, no patirà per salvar la categoria. I Salou i CBT es veuran les cares en aquest pavelló municipal de la capital de la Costa Daurada. Ahir fèiem la prèvia amb els entrenadors, Jesús Muñiz i Berni Álvarez. Avui amb els presidents Santi Benito i Jacint Rodríguez. A veure què diuen. Santi Benito és l'ànima d'un Salou debutant a EVA i que en cas de guanyar aquest cap de setmana enllestirà virtualment la permanència a la categoria. Jacint Rodríguez encapçala el projecte del CBT amb l'objectiu d'eixugar el deute la temporada vinent i de fer viable que el club s'estableixi aviat a les competicions LEP. Dos projectes amb història i horitzó divers, però que confluiran diumenge al pavelló municipal de la capital de la Costa Daurada i amb les càmeres de la tele. Una festa de l'esport local. Per ser el seu primer any a la categoria, realment estan demostrant una solidesa en els darrers partits que és important i que fa que estiguin en una zona còmoda de la classificació ara mateix. Serà un dia molt bonic, esperem que podem aconseguir la victòria, perquè tenim tres motius, no és un derbi, ve a casa el líder i al damunt són les festes majors d'hivern de Salou. El cos blanc s'avançarà uns dies si els salouencs fan saltar la banca imposant-se al CBT. 5 victòries per damunt i primer classificat en solitari amb només dues derrotes. L'anada no serveix d'exemple. El Salou ha crescut moltíssim des de llavors. Jo crec que després de la victòria a Castellbisbal, que ens deixa a quatre partits més l'averaix de les posicions de play-out, tenim una tranquil·litat i aquest partit amb el líder el podem encarar igual que amb Igualada o amb quart quan han vingut aquí, a intentar donar la sorpresa i a donar el millor per lluitar contra els de dalt. El passat no condiciona el futur en cap cas. I després d'on venim i el que ens va costar patint a casa guanyar el darrer partit, fora de casa no es pot preveure res. El derbi el narrarem a TAC 12 diumenge des de poc abans de les 20 hores. Avui acabem amb el concurs anual de fotografia en record al fotògraf vilassecà Albert Iturria. Fa uns anys que ens va deixar, per cert, va fer les fotografies de totes les criatures del municipi quan tocava la comunió. Carai, que bonic, quin record. Doncs bé, ara, molt bé, molt bé, ara en aquesta exposició d'aquest concurs memorial concretament hi podrem veure les fotos dels tres primers premis d'aquest concurs. El guanyador concretament ha estat aquest any José Omar Ramírez i ho ha fet amb un recull de fotografies sobre un lluitador d'arts marcials mixtes. De fet, el tema d'enguany era l'esport. Per tant, avui acabem així. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Fins aviat.